Tots volen que els imitis. Tots. Doncs ningú si no t'imita. L'Adrià. I a més a més ho fas amb molt sentit de l'humor. També punyent, dius les coses com són, aprofitant l'humor i la sàtira, que això és molt important. Varios, perquè el Checa també té pendent... Ui, s'està posant nerviós. Però hi ha algú que fins i tot aquesta setmana s'ha sentat al sofà de les golfes, Rubén Viñuales. Ah, però ara... T'atreveixes a vindre a la taula golfa? Vinga. Home, els dimecres gravem la taula golfa. Avui què és? Ja, tio, pregunta. Avui què és? Dimecres, no? I quin dia és avui? Sant Valentí. Ah, el dia dels enamorats. Molt bé, doncs anem cap a la taula golfa perquè tenim algo preparat per tu. ¡Qué fuerte soy fan! Bueno. Un aplaudiment. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Benvingudes a les golfes, en plena setmana de Sant Valentí, una taula golfa sorpresa, ja ho heu vist, amb trampa i en plena inauguració de la ràdio, hem fet entrar a l'alcalde Rubén Viñuales. Benvingut, preparat? No, no estic preparat. Vaig estar preparat, sí. Fet... Bueno. A més, mira, per fi tenim la trobada amb Odissea. Odissea, on assis, molt bona nit. Molt bona nit a tothom. Tafiro, molt bona nit, benvinguda. Que, Odissea, ja t'havia estat tirant la canya, me sembla que havies vist alguna coseta. Si et sembla, anem a recordar aquestes tirades de canya. Hola, Viñuales. Tiene... Sería buen sugar daddy. Sí. Me gustaría tener una cita Home, con él. Home, és jove, ell. Me gustaría tener una cita con él. Viñuales, quiero tener una cita contigo. Cierto político, que no diré el nombre, me Rubén Viñuales, Rubén Viñuales. Rubén, alcalde de Tarragona. En un maricón pintado. També està una mica darrere de Rubén Viñuales, perquè Odissea, has fet alguna crida ja cap a l'alcalde? Yo ya he dicho que es mi sugar daddy, y lo he dicho antes de empezar, y hay una señora que sigue sin entender que es mío, ese señor. O sea, dice, yo no lo quiero, cariño. Amore, a mí me ha subido a la historia Rubén Viñuales. A mí me ha posteado Rubén Viñuales. Yo te paso su teléfono. Yo lo he visto. Y lo quemo. Allá. Quemo el móvil. Vídeo. No, que te quiero, Rubén. Yo, cariño, pido y lo tengo en bandeja todo lo que quiero. Viñuales, yo lo único que te voy a pedir es esa cena que me debes. ¿Eh? Me da igual dónde. Bueno, pues aquí esteu. Molt bé. Por fin. Bueno, on portaries el dia a sopar? Nos hemos desvirtualizado. Sí. Por fin. On la portaries a sopar? A veure si compleixes la seva. Muy exigente, ¿eh? A ver. Bueno, no molt. No, he cambiado. Desde el primer programa donde dije que yo me McDonald's, pues ya no quiero McDonald's, desde luego, hombre, ahora estoy con un político. Hombre. Un Ritz, un algo. Hombre, no, desde luego, tonta no soy. No ganamos tanto, ¿eh? Sí, que sí, sí, sí. Burger King no. No, no, Burger King no. No. Donde tú quieras. Ah, pues ya está. Ya está, yo soy feliz. Donde yo quiero. Donde yo quiera. Comer, ¿eh? Sí. ¿O el qué? Lo que tú quieras. Una tailatela. Una tailatela. Hombre, és cara, eh? Està molt demandada. Home, jo he de dir, senyor Recasens, que jo mai havia coincidit així de tu a tu amb el senyor alcalde. Senyor alcalde, bona nit. Jo sóc la Zafiro, eh? Que no, vostè, també... potser, a mi no m'ha compartit vostè les seves històries. També, però te conec. Ai, que em conec. I així que el veig, que la veig així de tu a tu, potser tindràs competència, xata. No, xata, no. Ai, mira, que jo el veig aquí. Sap vostè que jo tinc molta experiència amb els polítics, eh? Sí, sí, sí. A veure, Rubén, ets més de rubies o de morenes? Yo me cambio, es peluca. Entonces da igual, cariño. Yo me pongo lo que quieras. Yo reconec, siempre me agradan más morenas. Pero... Ya está. Pero esto es negro. Pero, mira, me pongo nerviosa. Espera, es negro cenizo esto. Pero muchas vegades acabo amb... he acabat amb roses. I tu què t'estimes més, l'experiència o la innocència aquesta? Tu creus que és innocent, ella? Ella ho ven que és innocent. Yo soy muy inocente. Por eso necesito un hombre que me enseñe. Claro. Rubén, sempre els convidats parlem una mica de la infància, com no estava previst, no tenim fotos, si ens la passen podríem veure una foto teva de petit, però parla'ns una mica de petit, què volies ser de gran? Suposo que alcalde no. No, no. Cap nen vol ser alcalde així de petit, diu que vol ser alcalde. És com una mica raro, eh? Li han d'apuntar alguna cosa. Jo volia... A mi m'agradava molt lo de ser historiador. Ja sé que tampoc és apassionant, però... Ai, però jo soy muy... A mi m'agradava molt. Jo, la última vez, la gala de drag, jo dije mi origen de mi nombre, historiador, jo, en todo caso. O sea, culta soy.
Y que mejor que una chica culta. Tú más que historia tienes cuento, cariño, que es diferente. Pues anda que tú tienes, tienes sueño, bonita. Me voy a poner un poco más baja porque no me da. ¿Y cómo van evolucionando la cosa? Fins a entrar en política y al final acabar en otros derroteros. Doncs vaig acabar... El meu pare tenia el bar de la Facultat d'Història i de Lletres aquí a la Plaça Imperial. I el bar era, era molt guai perquè a les taules tothom s'asseia junts, els professors, amb els alumnes, amb gent de fora i tal. I des de petit doncs, dinava allà i dinava amb catedràtics de història i això, el Faci, el Cortés. I estava fent selectivitat i vaig allà i li dic, bueno, ja ho tinc clar, que jo vull estudiar història. I em van mirar, em van dir, et vols morir de gana? I como yo con el track, no te preocupes, tenemos tantas cosas en común. Pero te apasiona, que es lo importante. Claro, siempre. I llavors em va dir, estudia una altra cosa que et guanyis la vida i la història pues, també pots estudiar de manera com aficionat. I vaig agafar dret, perquè jo soc de lletres pures. I vaig a advocat, profe de la uni, i el de política doncs, buah, ja fa uns quants anys, però casualitats. No, tampoc vaig estar mai ni d'això del militant des de jove, casualitats. Mm-hmm. I en què et quedaries? Amb advocat, papeleo o polític, que també déu-n'hi-do? Home, jo d'advocat no feia papeles, jo feia molt de penal i estrangeria, i de penal doncs portava temes xulos. I no és com les pel·lis americanes, però era interessant. Tot és dur, però m'agraden les dues. No t'enganyaré. Estàs parlant de nosaltres? Home, dic les dues, a veure, concret. I dures? Madura ella, jo dura nada. Madura. De penals, vosaltres com aneu? Jo molt bé, carinyo, ja ho saps. De pendoneo? Què és un penal? Una càrcel, no? Ja t'ho explicaré jo un altre dia, carinyo. Que és un, penal. Un penal, ja t'explicaré jo que és un bon penal, carinyo. Hem acabat ja el carnaval. Com ha anat tot plegat? Quin balanç fem? Molt bé, molt bé. Anunciava doncs, que un dels propòsits és que sigui més feminista, més igualitari, no de cara a l'any vinent. Bueno, és que això de concubina no... A mi no m'agrada, i a un munt de gent no li agrada, i és com d'una altra època, no? I perquè no pot haver dos reis o dos reines... Pues... No sé, jo crec que la societat doncs, va avançant, a vegades massa lent, pel meu gust i pel gust de moltes persones, però a poc això pot anar avançant. El que no pensava jo era acabar a Sant Valentí així. Amb dues pedazos de travestis, vols dir, oi? Digue-ho, no Carnaval, passa, Festa Major d'Hivern de Tarragona. Cony, hòstia! Ara t'escolto. Bien, bien, aquí t'he visto bien. De fet, aprofitem a doncs, felicitar les comparses guanyadores a Disc 45 i a Colors Fantasy. De moment sembla que la cosa seguirà igual, eh? Tindrem un rei i una reina, segons... Sembla, sí. Però bueno, ja, que hi hagi la possibilitat. El que no hem de fer és imposar, no? O un rei i una reina drac. Com us semblaria a vosaltres? Porque ya va siendo hora. Que ya va siendo hora, ¿no? De haber una reina drag. O sea, estamos acostumbrados en la rúa a ver unas chicas y chicos guapísimos, pero no se ven reyes y reinas del carnaval. O sea, cada carroza tiene su rey y su reina, y sí que hay muchos reyes y reinas drags de las comparsas, pero no ha habido un y una reina, un drag king o un drag queen, drag, coño. Yo quiero ser... Ella lo fue en el año 77, ¿por qué no puedo ser yo? A ver. Bueno. Ella, bueno, va ser reina del carnaval del seu poble. Del seu poble, no de la transició. El poble de Barcelona petitet, que no vull esmentar perquè em mantenen molta enveja allà. En el 77, però sí, sí, no? Tant que hi vaig, sí, sí, tinc molta experiència. Jo tinc, senyor, li puc dir Rubén, oi? Sí, així més confiança, sí, que això sí, de senyor alcalde queda una miqueta... Doncs Rubén, jo tinc moltíssima experiència en tots els camps, eh? Entenc. Te'n faries creus, te'n faries. Molt bé. Ja, ja m'aniràs coneixent. Sí, sobretot de l'estació del camp de Tarragona, cari. Ah. Tenen mucha... Ai, i si t'expliqués jo a Cala Romana, ui, m'agradaria més. Parlant de drac, dilluns va ser la gala drac que Odissea va participar i Zafiro, vas anar a fer un reportatge, com va anar? Ai, molt bé. Quina bon ambient que hi havia, i mai millor dit, i mai millor dit. Va estar molt xulo, eh? Mm. Va haver molt de nivell. I jo he d'esmentar l'actuació que va fer aquí la meva companya Odissea, que tot i que jo l'odiï, però s'ha de reconèixer aquest aplaudiment per ella, carinyo, perquè vas fer un espectacle molt digne, carinyo. Gràcies. Molt digne. Tot... Veiem un tastet de com m'estàveu parlant en aquest reportatge que vas anar a fer Zafiro, que vas causar sensació entre el públic, de fet, això vol dir ereccions, vols dir? Ah, potser segurament. Ai, ai, doncs posa-me les ereccions, que jo les vegi. Ai. Mira qui parlàveu. Que guanyar que tan bon per
En els camerinos vas entrar i tot, eh? I tant, jo soy... Vas veure molta carn o què? Oi, hem de treure una així. A més que vaig veure moltes dracs abans de que es muntessin, per tant estava tot allà a l'aire, m'entens? Menos a mi, menos a mi, que ja... Bueno, que guapa. Doncs, però et vaig entrevistar, que estaves ben guapa. És que entraste quan m'estava poniendo la peluca guapa i estava en paño menores. Un reportatge que veurem la setmana que ve, haurem d'esperar una miqueta, a les golfes. Odissea, com va anar? Passa palabra. No, abans de tot jo volia dir que jo eche mucha en falta este año al senyor alcalde. Ah, és veritat, que et van cridar a l'escenari. Sí, van cridar l'atenció, li van cridar l'atenció. Ja, però no pude ir por tema. Churri. No, Churri, que Churri. No, Churri, jo a ti te estoy llamando. Churri. Yo no llamo Rubén ni Churri. Churri. Va anar per evitar-te i algú t'ha trobat aquí. Por mis dos churris, por mis hijas. Tenía que venir mi madre, no se encontraba bien. Ya, para pero te las con traes, ella, me la dejas también en camerino. Uy, no las conoces. La vez entretenido, se entonces todo lo que dice ella que está por ahí colgando aparecería por todo lado. No, no, mis hijas son dos terremotillos. No pasa nada. Sí, sí. Peor de las que ya había. Las tengo que llevar. Bueno, balance. A ver, yo no voy a mentir. Yo lo estaba antes hablando con Zafiro. No estoy muy contenta con lo que ha pasado por tema de que no concibo. ¿Cómo decirlo sin que se lo tomen mal? Que yo agradezco a la organización, agradezco a Titania, a Sergi, a todo el mundo, que saben que les quiero muchísimo y que no quiero que se lo tomen ni como un ataque ni nada, pero ni sé en qué se han basado los jueces a la hora de puntuarnos y tal, y he visto cosas que creo que se podrían mejorar. Yo estoy muy, muy contenta con la actuación que hice. Hice show, di show, iba guapísima. Ha sido de las noches que más guapa me he visto y para nada me entristece ni nada. Y bueno, me lo ha preguntado mucha gente. El año que viene te vas a presentar. Ahora, tú me dices mañana. Ahora mismo no. Ahora mismo. Bueno, pero. Pero no se sabe, no se sabe. En caliente, ¿no? En caliente no. Bueno, caliente estoy todo el año. Pero digo, ahora mismo no. No por ello, sino porque ahora mismo mi cabecita no está bien para estar. Pero que dentro de un año mejor sí o mejor claro no. Que sí. Yo estoy súper encantada siempre de hacer drag, sea donde sea. Y yo les deseo, sobre todo, enhorabuena a Lady Sabana, que fue la ganadora. Y un besazo enorme a todas mis compañeras. Sí, y cariño, yo te digo una cosa. Que la que es artista, güey, es lo es y sin premio, cariño. Y el primer año quedé última, año pasado quedé quinta, mejor este año vuelvo a quedar última, pero cariño mío, España entera sabe mi nombre. ¿Y lo que hay? Eso es. Molt bé. Bien dicho. Doncs vinga, estem en setmana de Sant Valentí, no? Sí. A veure, què heu preparat? Ai, jo a mi... Mira, Rubén, li diria, et puc tutejar, oi? Sisplau. Rubén, carinyo, mira. Jo sóc molt curiosa, m'entens? Sí. Aleshores, aquesta setmana que estem així parlant de Sant Valentí, a mi m'agradaria saber... No per res, no perquè jo tingui cap intenció amb vostè ni res. Sí. Exacte. Tu pots... Què quieres? Podries marxar, tu, no? I ens quedem ell i jo sols, no? No. Bueno, tenés. A mi m'agradaria saber quina va ser la seva primera història d'amor. I com va ser? Si et pot explicar, esclar. I no l'última, que seria aquesta, eh? Vull dir, la primera, com va ser? La teva primera història d'amor. Amor? Sí, bueno, o sexe, sí, també pot ser sexe, vull dir, total. Vull dir. Primer parlem de l'amor. El sexe ja ve després. O no, vull dir, podem passar directament al sexe, vull dir, no cal, ser tan tradicional. Hauríem de saber si ha sigut molt golfo, primer de tot. A veure, rezando el rosario... Bueno, jo he tingut poques parelles durant la vida. A ver si tiene 25 años, ¿no, este señor? ¿Quina edat té? És veritat. Tinc 40. Ai, 40. Oh, molt bé, eh? 40. I a quina edat va ser la primera vegada que vas tenir nòvia? O nòvio, bueno, a veure, nòvia, que sea, ja m'ho dirà, eh? Nòvia vaig tenir el 16. El 16. Primera, oi, sí. Amanda, no? Es deia. Oye, mami. Que americano, sí. Todo. Sí, voy de Beverly Hills. ¿Y qué? ¿Et vas declarar tu o es va declarar ella? Jo. Sí, jo. ¿Ho recordes com va ser? Sí, quasi bé tots els d'aquesta edat, doncs, per la zona del Pau del Protectorat. Per allà. Sí, sí, a les escales de... que pugen. O sigui, era una noche d'estas d'ir al puerto, eh? Bueno, ni arribar al port, el de Pau del Protectorat. Però ho recordes sí. com un moment bonic, o no? Sí, la banda és una gran persona. Sí, sí. Si sigue viva, un beso. Sigue viva, no sigue viva. Sigue viva, i tant, la banda. I parlant de sexe, i a quina edat vas perdre la virginitat? Ah, va. No sé si va ser amb la banda o no, però vaja. No, va ser abans. O sigui, se'n recorda. Sí.
Sí, sí. Me'n recordo ara, un 40 anys, alcalde, i explicant-ho a tu. Bueno, sempre podem guanyar nous records, eh? Vull dir, no sé si m'entens. Sempre podem guanyar... Escolta una cosa, no eres tu la que anava darrere meu? Perquè és només ella la però que... Però també és la cara de jo pelearme con una senyora mayor oh. Que gallina vieja hace buen caldo, que está casi la caja de pino, yo. Cuando ya desaparezca, cariño mío. Pues no, cuando son... apaguen las cámaras, cariño mío, empieza mi acción. Ai, cariño. Vinga, va, que se'ns va el temps. I què més tenim? A ver, pues yo tengo... Espérate. ¿Qué tienes? ¿Qué quieres saber de nuestro alcalde? El més fort que has fet per amor. La bogeria més... Vaig anar a fer el Camino de Santiago sol. Mira, a l'hivern. Per amor? Per una noia? Sí, per un desamor, en aquest cas. Però bueno, també és part de l'amor, no? Sí, és veritat. Que sol. Voy a recorrerme yo 300 kilómetros. Avui estem en plena inauguració. Saps que m'han preguntat molt? Que, de qui feia avui? Com què? Que de què feia avui? Ai, de quin personatge feia? De qui fas? De qui fas? I, qui fas? I ell deia que estava fent de mi i jo d'ell. Com portes? Jo estava fent de Tierra Casens, fent de Rubén Viñuales. Mira les perspectives, se parecen. Home, sí, sí. Sí com portes això de ser imitat? És un honor, eh? Sí? De veritat. O sigui, a qui no li agradi, és tot tu. Com recorda... Una persona que perd temps de la seva vida per mirar-te a veure com te mous, com parles, per imitar-te? Pues és un honor, home. Jo no recordo quina va ser la primera vegada. No sé si tu la recordes, com la vas descobrir, si t'ho van passar. Sí, m'ho van passar. El Quim. Anem a veure un recordatori d'algunes d'aquests gags. Il·lusionat som mi, que hem fitxat a Montse, del director de Port Ciutat. Un dia fent de Rubén Viñuales. Dos setmanes fent de Rubén Viñuales. Tres setmanes fent de Rubén Viñuales. Un mes fent de Rubén Viñuales. Aquí una col·laboració i tot, eh? Però no m'ho va dir. O sigui, m'agafa i em diu... Sí. Anava a fer una entrevista de les sèries amb el Laboz, saps? I agafa i em diu... Rubén, t'importa, si us plau, gravar-te dient un mes fent de Rubén Viñuales? I diu, bueno, vale, perquè no li dic res. Tot el que no. Sea por un voto, home. No crec que l'Adri em voti. I ho faig i, clar, després vaig veure. I, bueno. Les meves filles... Buah, els encanta. Sempre sí, demanen que els hi fiqui les... Què us sembla vosaltres? Viñoles Flow és la vena més canalla, no? De no l'alcalde, més golfa, i fins i tot canta. El que passa és que l'alcalde també canta, eh? Anem a veure una mica la part musical dels dos Viñoles. Por Soleares. Això va pagar fort, no? Això molt, eh? Molt, molt. Va sortir hasta TV3. Mira, aquí a duo. Déu meu senyor. És un miracle que estigui aquí. Ballarines i tot. La política s'ha de renovar, ai, clar, i tu... Però tant renovat. Ai, quino se ha dado, quino se ha dado un pipazo con una amiga. I aquí cantant per al Mama Pop, eh? Sí. Bueno, yo deciros que las inscripciones de Gotalen están abiertas, por si queréis marcar ahí un algún tubo. Mira, ens podríem presentar, no? Jo el que volia dir, que un alcalde que sigui proper, divertit, un alcalde que... No vull que ens hàgim d'apropar tu i jo, eh? Bueno, pues te voy a decir una cosa. ¿Cómo se llamaba el señor de antes? El viejo. ¿El qué? El alcalde de antes, el Pau Ricomà, tiene una foto conmigo en Instagram, ¿vale? La única que subió contra las travestis sola fui yo. O sea que sí, le tengo mucho cariño. No te saps el seu nom. No me acuerdo de quién era. Bueno, ¿qué tens aquí, Odisea? Mira, yo ahora aquí tengo la parte que más me gusta porque son las cartas golfas. Ay. Las cartas hot. Entonces yo voy a sacar dos, vale. Y te voy a preguntar y las tienes que responder. Entonces yo no sé las que hay, yo voy a remena. Remena, nena. Y sí, bueno, ella ha d'agafar tres, ¿no? Dos, las ha de... Dos o tres. Tres, ¿no? Tres, pues venga, yo, ¿eh? Bueno, mira, va. Ay, la leeré yo, sí. Ay. A veure què surt, eh? O sigui, tens tres, dos les has de contestar i una la puc descartar. La pots descartar. No, una la pots descartar. La que descartis, hauràs d'escollir algú que està fora a que vingui a respondre-la. M'agrada, perquè avui hi ha gent fora. El escolta. Eso que pasa el escolta, que hay que ver cómo está el escolta. Que no. Ay. Pues tiene números de que sea él. Mulla, Rubén. Vinga, ja. Aquí tothom que ve mulla, eh? Mulla.
Hòstia. I se toca. Va, en quines te quedes? El gabinete está quedo... diciendo lo que tiene que hacer. Ni que fuera Pedro Sánchez, por favor. Amb aquestes dos. Vale, ara sí, les llegeu. Venga, que voy, ¿eh? ¿Tienes alguna palabra de seguridad? ¿La has utilizado alguna vez? Venga, qué aburrimiento, por favor, de pues pregunta. Coge otra si quieres. No, no, venga, lánzate. Es que no, palabras, no. No tengo palabra de seguridad. Seguridad es cuando... Sí, yo no sé ni lo que significa. Ay, cariño, tú he de explicar, doncs, tú he de explicar. El Rubén segur que sap què és la palabra de seguridad. Sí, que es una palabra para decir hasta aquí, hasta aquí, hasta aquí. Claro. Plátano, plátano, plátano. O por ahí, ¿no? Bueno, todo, pues los puntos, el punto G lo tenemos los hombres allá atrás. Bueno, ya no le dices que no a nada, entonces. Topa adentro, topa adentro. No, no, yo no he dicho eso. ¿Tú sabes dónde está el punto G, Viñuales? A l'home sí, a la zona de la próstata. En el ojete. En el ojete. 200, soy muy basta, pero qué verdad, que señores. Señor, ¿qué vas a decir? La próstata. La gente joven que nos esté viendo, ¿qué es la próstata? Venga, la segunda. Pues el ojete. ¿Qué objeto que no es una realidad? ¿Qué? ¿Qué objeto que no es en realidad un juguete sexual has utilizado para aumentar tu placer? ¿Cómo lo has usado? Madre de Dios. Juguetes también valen, ¿no? No, juguete que no que, sea sexo, que no sea un juguete. O sea, no. Tiene que ser una cosa... Una cosa X, un peine, un pepino, una alcachofa de ¿un ducha. Peine? Hombre, la parte del cepillo. Ah, vale. Ese. Ai, cariño, que perversa que ets, cariño. No, jo no. O la nata, menjar, per exemple. Fruita, fruita, fruita. Oh, com que fruita? Ai, quina sí. Fruita, super. Que afrodisíaco. Bastantes frutes. Oh, una macedònia, una macedònia. És que soy más de ensaladas. De hortalizas. Sí. Vale, la que has descartat i algun polític que tinguem fora... Algun aquell polític, eh? Sí, aprofitant que avui hi ha... El Cendra. Va. No? Va, pues crida'l, que entri el Cendra. Estarà Pau Ricomà, no? Pues. No. Ha marxat? Ha marxat. Home. Oh, qui queda? Eh? La Tacones, ja va vindre la Tacones. La Martorell? Sí. Anem a preguntar-li això. Vinga, va. ¿Quién entra? No es mullarà perquè va vindre i no... No, no, no. ¿Quién és? La Martorell. ¿Tu amiga? ¡La María del Mar! Li diu María del Mar a la María del Mar. ¡Ay, qué ilusión! ¡Mi pepera! ¡Ay, cuando entre! Mira cómo... Otro temazo, ¿eh? ¿Qué? El de... Me pegó más fuerte el del Pepe, sí. ¿Eh? Yo soy pepera. 100% pepera. Va, doncs estem esperant a Maria Mercè Martorell, alias La Tacones, per... que ens digui si alguna vegada ha mirat a una altra parella teniendo sexo. O si lo ha hecho. O sigui, s'ha deixat voyeur d'aquest. Mare meva, si jo expliqués tot el que he vist en la meva vida. Si jo m'ho arribés a explicar. D'aquí poc trauré el llibre. A veure si les editorials em truquen d'una vegada, perquè jo tinc molta cosa a explicar, vull dir. El voyeur. No sé si té pinta ella de voyeur, no? No sé. Gente. Doncs vinga. Passeu, com veureu. Maria del Mar! A veure, vinguin per aquí. Maria del Mar! Maria del Mar! Què tal? Passeu que... Hola, benvingut. Maria Mercè Martorell, que ja va vindre a la taula. La golfa, us bona nit, benvinguda. T'han apretat molt o què? Què tal? Oh. I jo em sembla que tenia pendent vindre. Niños. Que il·lusió verte. Sempre pregunto por ti, eh? Igualmente, algo incidente. Aunque te llame María del Mar. Hola, cariño. Hola, senyor Alto. Passa, vull fer els petons ja, també, tu. Sí. Claro. Home, tot que són gratis, cariño, t'ho aprofita. Sí, al final sí. Ho has aconseguit. Ah. Jo vaig ser la primera, eh? Què tal, Jordi? Ha estat un gran poc. Que sí, Adrià? Jo no sé quines són. No sé quines són. Faltaria a mi, faltaria. A veure, Jordi, com estàs? On vols que em posi? Mira, fica-vos aquí. Espera, que tinc el gotet que m'ho ha regalat amb moltes gentiles. L'alcalde ha descartat aquesta carta que l'haureu de contestar vosaltres, vale? Mare de Déu. Si alguna vegada heu mirat una altra parella teniendo sexo o si ho heu fet vosaltres. Apropeu-vos al micro. Torna a preguntar. Si alguna vegada heu mirat algú tenint sexe. No. No. En directe, eh? No, sí, no, jo, no per la tele, jo he procurat sempre mirar quan... O tu has fet sexe davant d'algú? No, davant d'algú, no, davant del mirall, amb la meva estimada esposa, i ens hem mirat i ens hem recreat i hem xalat. Però va ser. Altre, no. Tampoc, tampoc. Ni la primera ni la segona. No, no. No us ho plantegeu o què? Al marge, perdona, al marge de les revistes que quan jo era jove, el Lip, el Penthouse, que d'allò, i els vídeos porros del Canal Plus el divendres a la nit, sí. Però al marge d'això, en directe... Ara veieu porno o no?
No, ara ja no, ara ja no. Ja ha passat tot això, Adrià. Oh, encara hi ha vídeo. O perquè si el sexe no té edat, home, no té edat el sexe. Sí, com va la inauguració, bé? Bé, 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 bé. Jo li deia abans a l'alcalde que recordo que vam estar en un debat electoral aquí, sí, que estava tot en quadro, tot en precari, i ara fa molta il·lusió. Jo crec que van borratxos. Va ser molt divertit amb totes les pobres. Jo crec que han bebido. Tu, Adri, pensa una cosa. Ara mateix, avui que és Sant Valentí, ¿vale? I jo estic aquí, tu pregunta-li a la Mercè Martorell i al Jordi Cendra si han fet de bolleur, que diu ella, o això no és normal, eh? No ho veieu, que no? Això no... Què no veus normal? Home, que Sant Valentí no és normal. Què passa? Què passa? Molt bé, doncs que seguiu gaudint de la inauguració. Deixeu-nos una mica de pica-pica, que ara sortirem, eh? Molt bé. No l'apreteu gaire, vale? No, sí, ja acabem, ja acabem. Apa! De fet, ja estem acabant, ja acabem. Adéu. Para toda la gente que no veis desde casa, ojalá estuvierais aquí y estuvierais viendo lo que yo estoy viendo, porque veo a 25 accionistas, gente de gabinete, no sé qué, 300 millones de personas. Tengo miedo por mi vida. Voy a tener querellas, denuncias, de todo. Ens estem portant bé, eh? Ens estem portant bé. Rubén, carinyo, tu que et pensaves que venies a saber vivir o què? No, però és que... Mira com es titula el programa, Les golfes. Ja, ja, ja. Però... I tu tens pic ara de golfo. El bolso. Carinyo, el bolso. Encara el li robaran. O que et pensaves que te'l robaríem, potser, eh? Travestis a la fuga. Com és Maria del Mar, eh? Molt bé. Bueno, ja per acabar, tenim un missatge d'algú? Qui creus que ens ha pogut enviar un missatge per tu? Mare meva, tio. No, no tinc ni idea, de veritat. No, no ho sé. Anem a descobrir-ho. A veure. Què, us ho esteu passant bé, no? No m'heu convidat a la taula golfa aquesta que heu muntat improvisadament, eh? Vaya emboscada. Però mira, jo tinc la tassa de les golfes, perquè com que sec moltes vegades aquí en el sofà, us proposo un repte. Ara el Xitxarel·lo aquest que us està fent l'entrevista us donarà una tassa de les golfes amb un repte que us poso jo, a veure què us sembla. La volem veure lluir en el vostre proper plenari. Ojo! Digo! Doncs mira, aquí està la tassa. Repte... Sí? Segur. Molt bé. Segur, segur. Estarem pendents, eh? Perquè els Reis del Carnaval no ho van fer. I miraré el Cendra i la Martorell amb la... Prenent-te el cafè a la tassa de les golfes. Molt bé. Doncs abans de marxar, Rubén, a una dedicatòria amb la teva signatura. Com t'ho has passat, bé? Molt bé, molt bé. Ha estat un poco secuestro, eh? Secuestradas nosotras aquí desde el lunes, por la noche. Encerradas. Pensad que... A cal y canto. Quan jo he entrat, ella es portava aquí no sé quantes tones. Sí. Que... Amagades. Amagades. Amb gana i fam. Mira, jo tinc una idea. Ara que he vist a la còpia del Rubiales, Odissea, com Rubiales. Que tu i el... Rubiales no. Ai, el Rubiales. Perdó. Vinyuales. Del Vinyuales. Com que estic veient que entre tu i l'alcalde no hi ha gaire química, quedes sí? Tu amb la còpia, jo em quedo jo amb l'original. Jo me voy con el segurata. De Leverovski. Yo me quedo con él. Yo estoy feliz. Bueno, chicas, ¿qué? Ja porteu moltes setmanes aquí a les golfes, aferrades, que no, eh? No, ens serem padronados. Esteu avançant a Sheila, que era la, que col·laboradora fixa. Ella pot venir que, per cert, Sheila Micó va fer una aparició estel·lar també a la Gala Drac. A lo, ojo. A lo guapíssima. Li van dir que no podia anar amb peto i es va presentar a lo Cruella de Vil. Com una senyora sí, drag queen. De... Claro que sí. I això ho has recollit tu també al reportatge, sí? Ho veurem? Ah, molt bé. Que sí. No, allà veureu de tot. No se'n va passar ni una a mi. Menuda soy yo. Menuda soy yo. Molt bé. Rubén, què ens has posat? T'ha ficat. És molt honorable. Sou genials i les més golfes de tota Tarragona. Us estimo. Ah, molt bé, un aplaudiment. Ah, que bé. Com t'has passat, Rubén? Bé? Molt bé, molt bé. Molt esteu bé. Molt, molt, molt sonats, eh? De veritat. Sí. Ah, no, perquè ho dius. No, que no. No, no. Seria la vida si no estuviéramos locos. Però jo estava més emocionat de... No estoy notando... Que ara cortamos y fuera te hago de todo. No, no. ¡Oh! Ya está. Lo siento a los señores de gabinete. No te puedes ir de aquí sin haberte sentado en la falda de la alcalde, pues no me voy a hacer, ascolta, no, pues... de mi vida. No, yo no me voy a sentar porque... Pues cariño, pues ya me siento yo, ¿eh? ¿Eh, señora? Pero el selfie después como... Mira, como... para veo ver la boca, ahora faré una cosa que ya verás tú. No voy a hacer ¿qué? Nada, ¿eh? No voy a hacer nada, mira. No, no. A ver, envíes un pató entre Vinyuales Flow y Vinyuales. Un beso. Un pico mal... Un beso. ¿Cómo que no? ¡No! Ahora os pica vermella. Ahora nos atreveis. No, no, porque yo dije, yo quiero mi cena. Y ah, paso cena, a paso, ¿no? Ya es muy tradicional. Aquí no va a haber nada. Yo soy de ir lento también. Por favor, lo que faltase. Maricón, travesti, y ahora que me... Mira, que se besó, pues no, qué vergüenza. Lo digo, por Dios. No por él, que tiene un mamazo. ¿Amb Ricumá pero... tampoco tienes besito? ¿Qué? ¿Amb Ricumá? Ricumá me dio dos pedazos de besos que poco más me hace la ventosa. Que tiene la foto conmigo en el Instagram, buscarla.
Molt bé. Al final de tot, la gala drag salgo jo en portada. Jo, no otra. Jo, con una corona que se pensaban que había ganado yo. Rubén, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, que vagi molt bé i a gaudir de la inauguració. Moltes gràcies, eh? Zafiro, Odissea, gràcies una setmana més. Un plaer, com sempre, senyor Requesens. I a vosaltres, els de casa, gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta setmana de Sant Valentí. Sigueu molt golfos, ens retrobem la propera setmana.